Gent de Porto Cristo, atenció. Som en Rucifat. Des d'ara, el vostre rei. Un tipus arriba en esport després de molt de temps de no ser-hi, se troba que tot està fet un desastre, dominat per una banda criminal, i bàsicament se dedica a fer net esport de tota aquesta xurma. S'ha que tornat esport, un niu de gralles i bandidos. Aquesta pel·lícula està íntegrament localitzada a Porto Cristo. La pel·lícula transcorreix en 24 hores. Ell arriba un dematí i la pel·lícula ja ve de matí, de l'endemà. I qui sou vos? Jo. Som la justícia. S'han limitat a plasmar els millors moments que nosaltres hem viscut veient cine, dibuixos animats, inclús jugant amb figuretes tipus G.I. Joe, He-Man i coses així. Vaig anar a ajudar-los un dia de rodatge i quan vaig arribar al rodatge vaig veure el despropòsit que era. És un descontrol absolut. Jo suposadament hi anava com a càmera i vaig acabar sent director de la pel·lícula. Hem de dir que ho hem fet el millor que hem pogut, és a dir, no mos hem d'enganyar. Hem fet la pel·lícula el millor que hem pogut, però de totes maneres s'ha sortit aquest desastre. És una pel·lícula amb vocació de pel·lícula cutre. Passar-s'ho bé, veure actuar en aquell amic teu que ho fa fatal, però és brutal que ho faci malament i perquè la gent s'ho passi bé, vull dir, no, això no és Hollywood, vull dir, això és Porto Cristo. Está afinado en do mortal sostenido.